Jo som molt, com ho diria, molt correcte quan jutge una altra obra que no sigui meva, però no som gens correcte quan jutge una obra meva. Les meves obres jo no les jutge, les han de jutjar els altres. Si els agrada, perfecte. Si no els agrada, paciència. Jo sé que no puc agradar a tothom. I vaig passant així.